Us heu preguntat mai què passaria si un arc de Sant Martí es quedés de sobte totalment blanc i negre? Això és precisament el que li va passar al nostre amic, l'unicorn Blanquet, un matí assolellat. En Blanquet vivia a la Vall dels Somnis, un lloc on l'herba és de color verd maragda i les flors fan olor de maduixa. Però aquell dia, en despertar-se, tot semblava una pel·lícula antiga i trista. Es va mirar les potes i... Oh, quina sorpresa! La seva bonica crinera, que sempre brillava amb els colors de l'arc de Sant Martí, era ara d'un gris avorrit. On havien anat els seus colors? En Blanquet va deixar anar un sospir fluixet. Estava una mica preocupat, però no tenia por. Sabia que en algun lloc de la vall trobaria una solució per recuperar la seva alegria i les seves tonalitats. De sobte, va aparèixer la papallona Mimi. Ella era d'un blau elèctric preciós. «Blanquet, per què estàs tan gris?», va preguntar amb una veu que sonava com unes campanetes petites que es mouen amb el vent. «He perdut els meus colors, Mimi», va respondre l'unicorn amb tristesa. La papallona va volar al seu voltant i li va proposar una aventura. «Anem a buscar el vermell al bosc dels cirerers dolços». Quan van arribar al bosc, van trobar l'esquirol Pinyó. En Pinyó era molt simpàtic, però també una mica sapastre. Intentava pintar un banc de fusta amb una galleda de pintura de color vermell molt brillant. «Ajuda'm, Blanquet!», va xisclar l'esquirol. La galleda s'havia quedat encallada en una branca alta. En Blanquet, amb el seu banyam màgic, va tocar la branca amb molta cura per fer baixar la galleda de pintura. Gràcies a l'ajuda de l'unicorn, en Pinyó va poder acabar la seva feina. De sobte, una espurna de color vermell va saltar de la galleda i va tenyir un trosset de la crinera d'en Blanquet. «Mira, el vermell ha tornat!», va cridar la Mimi contenta. En Blanquet va somriure. Havia après que ajudar els amics feia que el món fos una mica més acolorit. Però encara li faltaven molts colors. A continuació, van caminar fins al riu de Taronjada. Allà vivia en Xip-Xap, un gripau rodonet i divertit que sempre portava una gorra de color taronja. Però en Xip-Xap estava assegut en una roca, molt capficat. La seva pilota taronja preferida s'havia quedat atrapada enmig del riu, sobre una fulla de lliri que flotava lluny de la vora. «No puc arribar-hi sense mullar-me massa», va dir el gripau amb veu greu. En Blanquet, sense pensar-s'ho dues vegades, va estirar el seu coll llarg i, amb molta delicadesa, va recollir la pilota amb el musell. La va portar fins a la vora del riu per donar-li al gripau. En Xip-Xap va fer un salt d'alegria i en aquell moment una ratlla de color taronja brillant va aparèixer a la cua de l'unicorn. Ja tenien 2 colors. La recerca anava molt millor del que esperaven. Després van anar al camp de girassols per buscar el groc. El sol escalfava molt i les flors tenien una mica de set. Les seves tiges estaven una mica doblegades cap a terra, cercant aigua fresca. En Blanquet va tancar els ulls i va fer brillar el seu banyam amb una llum suau. De cop i volta, un núvol petit i simpàtic va aparèixer a sobre del camp i va deixar caure una pluja fina. Els girassols es van aixecar de pressa i es van tornar d'un groc intens. Com a agraïment, el groc més bonic del món va saltar cap al cos d'en Blanquet, deixant-lo brillant com una moneda d'or. Per trobar el verd, van visitar la gran tortuga closca. Ella era molt vella i caminava molt lentament. Tenia la closca plena de molsa seca i de pols que s'havia anat acumulant amb el temps. «Em podries netejar una mica, bonic?», va demanar la tortuga amb amabilitat. En Blanquet va usar unes fulles suaus de falguera per raspallar la closca de la seva amiga fins que va quedar ben neta i lluent. Mentre netejava, el verd de les fulles va passar a les potes d'en Blanquet. Ara ja era gairebé tot de colors. Només li faltaven el blau i el lila per tornar a ser l'unicorn de sempre. En Blanquet va mirar cap al cel blau i cap a les muntanyes liles de l'horitzó. Es va adonar que no calia buscar gaire lluny. La bondat que portava dins seu era la clau de tota la màgia.
Va començar a córrer i a saltar amb els seus amics, la Mimi, en Pinyó, en Xip-Xap i la tortuga Closca. Tots reien i jugaven junts en una gran festa d'amistat i de molta alegria compartida. De sobte, una ràfaga de vent màgic el va envoltar. El blau del cel i el lila de les flors d'espígol es van barrejar en la seva crinera, completant el seu preciós arc de Sant Martí. En Blanquet tornava a brillar amb més força que mai. No només era bonic per fora, sinó que se sentia molt feliç per dins, per haver ajudat a tothom que s'havia trobat pel camí. I així és com l'unicorn va aprendre que els colors més bonics són els que neixen del cor. Quan som amables i generosos, el nostre món sempre estarà ple de llum i de colors fantàstics. Bona nit!